Fins així el programa d'avui. Ens deixem amb una altra mostra de les ganes que tenim tots de tornar a la normalitat. Els comerciants tenen ganes d'obrir les botigues per a poder vendre. Els propietaris dels bars volen obrir els bars per a poder servir. Els músics volen que obriguen les seus per a poder aprendre i assajar. I els balladors volen o poden eixir de casa per a poder ballar. El grup de danses Divi ha preparat este vídeo en què es ballen la sandinga, un ball tradicional de Xixona que està a tocar. A més, ens deixem. Ens veiem al pròxim programa. Recorden passar-ho bé, ploga, faça sol, faça fred o calor.